Quan menges una poma tornes gran. Si en menges una pera fas més fort. Si tastes una síndria o bé un melicotó, segur que el teu cor se sent millor. Els ossos volen un poquet de llet i els músculs necessiten un bistec. El pa i els cereals també són molt importants, ja que fan funcionant el teu motor. Quan menges una poma tornes gran. Si en menges una pera fas més fort. Si tastes una síndria o bé un melicotó, segur que el teu cor se sent millor. Els ossos volen un poquet de llet i els músculs necessiten un bistec. El pa i els cereals